Hola, mira, m'agrada que estiguis aquí perquè avui explicarem un tema que és molt important. Un tema que és important i que passa algunes vegades i que tanmateix gairebé mai es parla d'aquest tema. I com que no es parla d'aquest tema, quan passa, els nens i les nenes que algun cop els hi pot passar, no saben què fer. I a vegades no saben com demanar ajuda i no saben com parlar-ne i se senten culpables. I jo crec que serà un tema molt senzill d'entendre i que et serà molt útil. Segurament no l'hauràs de fer servir mai a la vida, però valdrà la pena que tu el tinguis al cap i que als teus amics i a les teves amigues els hi expliquis perquè és molt senzill d'entendre. I un cop que tu l'entens, estàs protegit, estàs sa i estalvi, perquè saps què has de fer. Mira, si en algun moment determinat ningú t'expliqués a la vida com funciona l'electricitat, el que podria passar és que tu algun dia et fiquessis els dits a l'endoll o toquessis una làmpara elèctrica amb els dits o la mà mullada sense adonar-te'n perquè ningú t'havia parlat i llavors tindries un problema. La sort de que la gent et parli de l'electricitat és que llavors tu ets prudent i fas moltes coses que et protegeixen. Bé, doncs aquest vídeo va d'això, va d'aquest tema, de com et pots protegir, de com et pots cuidar. Perquè a vegades, alguns nens i algunes nenes tenen problemes perquè altres nens més grans o altres nenes més grans o altres persones adultes els hi fan coses que no els agraden. I llavors, després de fer-los coses que no els agraden, els hi diuen: però has de guardar el secret. Aquest és un secret entre tu i jo. No ho expliquis a cap persona adulta. Vigila, Perquè quan et diguin que una cosa no la pots explicar a cap persona adulta, és imprescindible que l'expliquis. Mira què t'he dit, és imprescindible que l'expliquis, perquè gairebé segur que et portarà problemes. Bé, doncs a vegades hi ha nens i nenes més grans que el que fan, o senyors o senyores més grans, que el que fan és que toquen els nens i a les nenes a sota les seves calces o a sota els seus calçotets. I a mi m'agradaria dir-te una idea important. La idea important és que a sota les teves calces o a sota els teus calçotets només et toques tu i quan siguis gran, qui vulguis, però quan siguis gran, qui vulguis, però quan siguis gran. I que si en algun moment alguna persona et toca a sota del teu banyador o a sota dels teus calçotets, tu el que hauries de fer és dir-li a la senyoreta, és dir-li a la mama i al papa. Llavors, el papa, la mama, la senyoreta, el professor, t'ajudaria. De fet, aquí hi ha un telèfon, que és el telèfon d'ajuda a la infància quan passen aquestes coses. Aquest telèfon val molt la pena de tenir-lo present sempre, perquè si alguna vegada et passés a tu, o si tu saps que a algun nen o a alguna nena li passa això, amb aquest telèfon el poden ajudar. Però normalment això no passa, perquè és com l'electricitat. Un cop que saps aquests temes, tu ho expliques a la gent. Jo ja sé aquest tema i això et protegeix. Jo ja sé que si algú toca per sota dels meus calçotets o de les meves calcetes, jo li diré al meu pare o a la meva mare. Jo li diré a la meva professora o al meu professor. I llavors, això et protegeix, igual que et protegeix el fet de saber com funciona l'electricitat. Ja no fiques els dits als endolls, ja no vas amb les mans mullades tocant les làmpares. I què és fàcil? D'aquest tema normalment no se'n parla, però jo crec que és important. Més que res, perquè així és absolutament segur que no et passa. I si algun dia et passés, estaries protegit. Jo et demano que aquest vídeo el comparteixis amb la teva família i el miris i el comentis amb ell. De fet, hi ha uns fulls que es poden baixar, uns fulls que es diuen PDFs, que es poden baixar i es poden imprimir amb la impressora o fotocopiar, i si volguéssiu els podríeu veure a classe, aquest vídeo, i comentar-lo. I després podríeu fer-ho del PDF entre tota la classe o podries comentar-ho, veure aquest vídeo amb els teus pares o si vius en un centre d'acollida, doncs amb el centre d'acollida, i després fer els exercicis i els jocs i les activitats que hi ha amb els PDFs.
perquè així t'asseguraràs que ho acabes d'entendre. Ah, per cert, mira de memoritzar bé aquest telèfon, que és possible que al PDF te'l preguntin, d'acord? Doncs moltes gràcies per haver-te estat tan atent i quan vulguis ja saps que amb aquest campus virtual hi ha diferents coses que el que volen és ajudar-te perquè siguis feliç. Vinga, fins aviat.